Hola, som el Miquel i el Dani del restaurant Tempo, de l'Hort de Cabrils, i us preparem el plat típic d'aquí, que és una coca de duo de botifarra blanca i negra. Els ingredients que porta serà ceba, pebrot vermell, all, una copa de vi dolç, sucre, oli d'oliva, botifarra blanca i negra de Cabrils, cibulet i la base de pasta de mil fulls. Escalivarem al foc el pebrot perquè ens agafi sabor. Ho podem fer també al forn, però ens agrada més fer-ho directament a la llama perquè agafa molt més aroma i és molt més fàcil de pelar. Després, seguidament, pelarem el pebrot escalivat, el tallarem a tires i el reservarem. A part, agafarem una ceba, la tallem a juliana i la posem en una cassola de fang a pochar a foc molt suau. Pelarem les botifarres, les tallarem a daus. A part, agafem una paella, l'all picat, el durem i afegim la botifarra blanca, la botifarra negra, pelada i tallada a daus. I ho saltejarem. Courem la massa de mil fulls a 170 graus durant 14 minuts. I emplatarem. Espero que us hagi agradat molt el nostre plat. I esperem aquí, Cabrils. Doncs esperem aquí que vingueu a degustar-lo.